L'actualitat de la comarca ens deixa altres informacions que ara repassem en format de breus. La Generalitat presenta les seves al·legacions a l'estudi informatiu del quart cinturó. Es centren en la traça i en 2 punts en concret al seu pas pel Vallès Oriental. A Lliçà d'Amunt proposen desviar la via cap al nord i a Llerona, on baixaria uns centenars de metres. L'organització agrària Assaja assegura no entendre les al·legacions. Per anar a la Roca, diuen, no cal passar per Llerona. Per la seva part, l'entitat Via Vallès assegura que cal estudiar a fons l'alternativa de millora de la carretera C-155 defensada per Esquerra Republicana i per alguns membres de la campanya contra el quart cinturó. D'altra banda, segons la campanya, gairebé 6.000 persones han donat suport a la seva al·legació genèrica que demana la nul·litat de l'estudi. Cal sumar-hi 2.000 al·legacions més amb el manifest consensuat per tots els grups municipals de Lliçà d'Amunt. El número de naixements a la comarca va caure un 3% l'any 2009 respecte a l'any anterior. És una caiguda de la natalitat inferior a la mitjana catalana, d'un 5%. Gairebé 1 de cada 4 nadons són fills de mares estrangeres. El sindicat UGT presenta un estudi d'evolució de l'atur en els últims 4 anys. Des de l'any 2006 hi ha gairebé 19.000 aturats més, un 58% més que fa 4 anys. El número d'empreses s'ha reduït més d'un 10%. El 36% d'aturats ho són de llarga durada. UGT proposa polítiques actives d'ocupació adreçades als sectors més castigats, una reforma laboral justa i diferents plans per incentivar el consum, com un pla per al moble, la rehabilitació o els productes de la llar. L'Ajuntament de Caldes de Montbui i la patronal PIMEC han signat un acord per afavorir l'ocupació i la millora de les condicions de treball a la vila. Es programaran activitats conjuntes, per exemple, reciclar treballadors en actiu i formar nous emprenedors, promoure la cultura de la formació al llarg de la vida o accions de sensibilització. El Ministeri de Foment ha adjudicat la redacció de l'estudi informatiu de la línia orbital ferroviària. Una nova línia de rodalies que ha de comunicar Vilanova i la Geltrú i Mataró, passant per Mollet, Montmeló, Parets, Granollers i la Roca. L'estudi haurà de fixar amb exactitud el traçat i definir les estacions i determinar quins trams aprofiten les vies actuals i en quins se'n fan de noves. El pressupost per redactar l'estudi és d'1,3 milions d'euros. Després de mesos de reclamacions i alguns accidents a lamentar, la Generalitat adjudica les obres de millora de la carretera C-59 en els accessos a les urbanitzacions de la Font dels Enamorats i els Saulons de Caldes de Montbui. Segons el consistori, les obres començaran l'any vinent, amb un import superior als 600.000 euros. El consistori haurà de pagar una tercera part. Els treballs consistiran en fer un carril central de gir i la millora dels laterals. I obrim ara un bloc informatiu per parlar de la Festa Major de Caldes de Montbui que ha acabat aquest diumenge amb l'aplec del Remei. La Festa Major, celebrada del 8 al 12 d'octubre, ha hagut de combatre aquest any la pluja amb molta participació i amb un embalat més ocupat que mai. Per la seva banda, Canal Català Vallès Oriental ha fet una aposta informativa per aquests dies. Per apropar la festa als calderins, però també als vallesans, la programació especial ha superat les 8 hores i mitja. La Festa Major de Caldes de Montbui, amb més pluja dels últims anys, no ha tingut el seu reflex en la participació. I és que, malgrat els aiguats, les tempestes o la pluja fina continuada i el descens del pressupost en un 10%, els calderins i calderines s'han tornat a fer seva la programació. Al carrer, a les places i a l'embalat, veritable punt d'unió i refugi d'aquesta festa passada per aigua. Canal Català Vallès Oriental ha apropat la festa amb una programació especial. Des de dissabte i fins dimecres, un programa especial ha repassat el més destacat de la festa, en total gairebé 9 hores. Des de les activitats pels més petits, com el concurs de dibuix o els bateigs d'aigua i foc, fins a les activitats pels més noctàmbuls, com el correbars, les barraques i els concerts, la televisió comarcal ha fet 9 hores de programació especial. No s'han escapat les exposicions culturals de les entitats calderines, ni els espectacles de gegants, bastoners i castellers, el concert commemoratiu dels 35 anys de l'Escola de Música Joan Valls, el correfoc i els sempre àcids versots dels Diables. Tampoc la gastronomia pròpia i forana, com el dinar llatí i el sopar marroquí. La programació especial de Canal Català Vallès Oriental mostra del compromís amb el territori des de la iniciativa privada. Va acabar, com la festa,
amb una de les novetats, la mascletà a la plaça de la Font del Lleó a càrrec de Pirotècnia Martí. De fet, com dèiem, la pluja ha estat, si més no, coprotagonista d'aquesta festa major. Durant la nit de dissabte a diumenge, les elevades precipitacions van fer caure un mur amb un aparcament públic de la vila termal. Tot i no haver de lamentar cap dany personal, 3 cotxes que estaven aparcats han patit greus desperfectes. El José Luis i la Jennifer són els propietaris d'aquest Citroën Xara Picasso. Són veïns de Castelldefels i havien planejat passar un cap de setmana relaxant a un balneari de Caldes. Però en comptes de tornar a casa en un núvol de confort i descans, ho han fet envoltats de pols i dins d'una grua. El puente nos ha relajado unos días, pero ahora volvemos otra vez al estrés. Ya de primeras con el coche destrozado y poco más. I és que la matinada del diumenge 12, una de les parets del pàrquing públic de l'Escorxador, on havien estacionat el seu vehicle, va caure sobre el seu cotxe. Les pluges registrades durant aquests dies, acompanyades de l'erosió del terreny, van fer caure el mur, trencant-li el vidre del davant i fent malbé el motor. Pues nada, que hemos salido del balneario de Caldas de aquí y nada, nos hemos encontrado pues que el muro se había desprendido y encima del coche todo destrozado. I poco más, esperando que llegue la grúa i nada. Tots 3 van necessitar l'ajuda d'una grua per poder traslladar-los. El pàrquing de l'Escorxador va patir reformes l'estiu del 2005, però aquesta part del recinte no va ser modificada. El seu mal estat i la pluja d'aquests dies van provocar la caiguda de part del mur. I com és tradició, la Festa Major de Caldes ha posat el seu punt i final amb la capbuitada. Aquest diumenge, centenars de persones s'han aplegat al Passeig del Remei per viure l'Aplec del Remei, on geganters, bastoners, castellers i sardanistes han tingut tot el protagonisme. Abans, però, ha estat el torn dels cotxes antics, els carros i les diverses mostres. Punt i final a la Festa Major del 2010 amb l'Aplec del Remei. A diferència dels 5 dies de festa, el bon temps ha marcat l'Aplec, un fet que ha animat la ciutadania a sortir al carrer i concentrar-se en el Passeig del Remei. Però el protagonisme inicial ha estat per la 26a trobada de cotxes antics feta a la plaça de Catalunya. Hi han participat uns 25 vehicles. O sigui, venen de Sentmenat, venen de Tarragona, venen de Castelldefels, venen de tot el que és el perímetre de Catalunya. El més antic és de començaments del segle XX i el més nou dels anys 40. Tot i així hi ha representants de diverses èpoques, fins i tot algun model molt associat al Chicago dels anys 20. Doncs mira, el cotxe que porto avui és un Ford de l'any 32, el primer motor V8 que va fer la Ford. I és el cotxe més ràpid dels Estats Units de la seva època. Per això els gàngsters robaven aquests cotxes per anar a atracar els bancs. Aquest és el cotxe del Bonnie and Clyde. L'Amador Llopis té des de fa 32 anys el model que ha portat a Caldes, que funciona perfectament. Sí, és un Chevrolet de l'any 34, és un sedan, 4 portes, i aquest cotxe va venir matriculat d'Amèrica ja per taxi. Si la trobada de cotxes antics és un clàssic, no ho és menys la trobada de puntaires que ha arribat a la 15a edició amb més de 250 dones fent punta vingudes de 25 poblacions catalanes. Tot i així, la mestra puntaire de Caldes anima la gent a fer punta, i no només a les dones. És molt maco, és maquíssim, molt relaxant, molt maco. Hi ha un senyor també que fa punta. És que no és només per les dones, perquè molt antic, al segle XVIII i tot això, que era com si fos una indústria, doncs hi havia homes que feien puntes com ofici per treballar. Però no només de punta viu el Passeig del Remei en el seu gran dia. Les entitats del poble, comerços, d'artesania, alimentació, brocanteria i antiguitats es concentren al llarg d'aquesta via. Per altra part, els bastoners, els castellers, els geganters prenen el passeig, mentre que els centenars d'espectadors es retroben amb veïns i familiars mentre observen les activitats i la ballada de sardanes. I és que assistir a l'Aplec és tota una tradició. Venir a l'ermita, a veure la Mare de Déu i trobar la gent de Caldes, perquè ens trobem tots sempre aquí cada any. Veníem a veure els capgrossos i a veure totes aquestes
tenen d'èxit d'això. Cada any soc de Caldes, cada any pugem i cada any m'agrada. A les sardanes, ara mateix he ballat un parell de sardanes i la mar de bé. I ara me'n vaig cap a casa que tinc convidats. Un any més, l'ermita del Remei ha tornat a ser el punt central de la capbuitada i ha posat el punt i final amb sol a la festa major més mullada dels últims anys. I precisament aquest cap de setmana, Canal Català Vallès Oriental emetrà un reportatge especial sobre la capbuitada. Serà dissabte i diumenge a la 1, a les 3 i a les 6 de la tarda. Nosaltres deixem aquí l'informatiu d'avui, però abans de fer-ho del tot, repassem els titulars. Després d'acabar la nova plaça de l'Església, nou projecte de la llei de barris a Caldes. Es presenta la reurbanització de 5 carrers del casc antic, amb una inversió que s'apropa als 250.000 euros. Es vol donar coherència als carrers amb una obra prevista per a 4 mesos. Cardedeu vol impulsar un registre comarcal de bicicletes per evitar el robatori de vehicles a través de la cooperació entre municipis. De moment, Cardedeu ha creat el seu propi registre. L'alcaldessa Calamandra Vila n'és la primera usuària registrada. La capbuitada posa el punt i final a la Festa Major de Caldes. La Plec del Remei aplega centenars de persones al Passeig del Remei, que aprofiten el bon temps que va faltar a la Festa Major. Aquest cap de setmana, Canal Català Vallès Oriental emetrà un reportatge especial sobre la Plec. I fins aquí l'informatiu d'avui dilluns. Tornarem, ja saben, com sempre, dijous a 2:15 del vespre amb el més destacat de l'actualitat de la nostra comarca. Ara els deixem amb la previsió meteorològica pels propers dies. Que tinguin una bona setmana. Fins dijous.